Una trobada és un final, una festa d'un treball que està realitzant-se contínuament. I si en aquest temps de treball hi ha una persona que destaca, que millor que fer-li un homenatge. Bé, últimament tenim la d'Enric Valor, que és una figura molt important, realment crec que poc valorada o reconeguda a nivell de País Valencià. Com és del poble, Enric Valor és una persona que ha dut el nom de Castellà a tots els llocs, a totes les parts. Sempre que li feien una entrevista sempre parlava de Castalla, sempre parlava bé de Castalla. És una persona que s'estimava molt el seu poble i vas per ahí i dius que eres de Castalla i seguida relacionant amb Enric Valor. Vam anar a la Serra de Castalla, en alguns dels paisatges que contempla Enric Valor en les seues obres. Vam llegir uns quants textos, era a l'hora d'eixir el sol, vam llegir uns quants textos d'Enric Valor i els vam recordar i vam fer un brindis. I nosaltres en la trobada el que vam fer és una espècie de recordatori. Vam anar i vam posar una placa en la façana de la casa en record de la trobada i en homenatge a Enric Valor. I bueno, ja en són dos. Aquest any passat en vam posar una altra quan el centenari de Valor i bueno, per almenys la gent quan passa per allí sap que és la casa de Valor. Aquell any jo recordo que va ser l'any del Tirant, no sé quants anys feia, no recordo. I vam pensar de fer una falla. Es vam clavar en un berenjenal de Maria Santíssima, perquè així no hi ha tradició de fer falles. Però hi ha uns mestres que els agrada molt, i són els que van contactar amb l'artista faller, els que van preparar el dibuix, els que ho van fer tot, i ells es van encarregar. O sigui, va ser un èxit perquè no s'havia vist mai a Cocentaina, ni al coll, ni al voltant, i va resultar molt bé. El que passa és que jo ho recordo com Era tanta la feina que ho recordo com un somni. Estaven tan cansats quan la van cremar que ja... Jo tinc clar que personatge seria Paco Muñoz. Paco Muñoz seria, crec que el que ja estem fent tard. Hauria de dedicar-se una trobada exclusivament per a ell. Però bueno, és un pensar particular meu, per la meva relació amb ell i això. I, evidentment, si es vol fer un homenatge a algú és un bon moment, clar que sí.